Molt bon dia, viatgers! Com esteu? No m'esperàveu, ara? Bueno, avui som dilluns, dia 15 de juny. El passat dijous us vaig dir que era l'últim vídeo que us enviava, però ens havíem de despedir, d'alguna manera. Bueno, avui dic, que feinetes ni que activitats, si és que heu estat treballant super bé, enviant tot fins al final i jo super contenta i satisfeta i agraïdíssima als vostres pares i mares perquè són ells que ho han fet possible gràcies també a la vostra voluntat i ganes de treballar cada dia. I avui dic, ostres, vinga va, avui els envio un vídeo i els hi comento un parell de cosetes. Doncs mireu, el que us haig de comentar és una petita sorpresa. I és que aquest dijous 18 de juny podreu venir a l'escola. Sí, podreu venir, ens podrem despedir, us podré donar els informes, us podré donar els àlbums que estic muntant aquí de pressa corrents a veure si els acabo, de totes les feinetes que veu fer des del gener, imagineu-vos si han passat mesos. I us donaré la maleta viatgera, també, i què més? Tinc moltes més coses per vosaltres, la carpeta de l'artista, en fi, parlant amb les mestres i l'Assumpta vam dir de fer un dia, retrobar-nos per poder-nos dir adeu i donar-vos tot això. Doncs P5, el dijous a les 10:30 del matí, podreu venir, estareu amb mi, si fa sol estarem al pati, ens explicarem un munt de coses de com han anat aquests mesos de confinament i us entregaré tot el que és vostre, d'acord? Què us sembla la idea? Bé, I així també us podré felicitar un a un, perquè la veritat que aquests 3 mesos de classes virtuals online han estat superxules. He mirat tots els vídeos, més d'una vegada, alguns he rigut moltíssim. La veritat és que us heu treballat molt i us volia felicitar, però quina millor manera que fer-ho cara a cara i veient-vos, que tinc moltes ganes de veure-us, Doncs aquest dijous us espero a l'escola, què us sembla? Bé, i també dir-vos que aquest és l'últim vídeo, i per ser l'últim vídeo he pensat fer un recull d'algunes fotos també que teníem de quan anàvem a l'escola i alguns vídeos dels que m'heu enviat i algunes fotos de totes les activitats d'aquests últims mesos. Ho voleu veure? Doncs aquí us deixo amb un record d'aquests últims mesos viscuts tots junts, que segur que no oblidarem mai, i espero que ho disfruteu, ho gaudiu, donar-vos les gràcies a tots vosaltres, dir-vos que us estimo molt i que tinc moltíssimes ganes de veure-us dijous. Ara sí que aquest és el meu últim vídeo. Disfruteu-lo, gaudiu, molt bones vacances i fins molt aviat. Ens veiem dijous, amb vosaltres? Adeu, guapíssims!